Són les 6 del matí. El món a ràdio. A mi m'arriben a dir fa 10 anys, que en aquest moment RAC1 tindria rècord de la història de la ràdio. I hauria dit que és impossible. Els primers índexs d'audiència, per exemple, sortien 0. O sigui, 0 oients. Teníem poc a perdre. La ràdio començava de 0. Perquè al final tu l'únic que pots fer és la millor ràdio que saps fer. I després la gent decidirà. RAC1. Tots som 1. 15 anys de ràdio. L'1x1 de RAC1. A veure si me'n surto. Sorprenent. Amb personalitat. I és l'agilitat. És un espectacle. A veure com t'ho diré, això. Espera't. M'agradaria dir alguna paraula diferent. Friki. Ostres. És a dir, espera, t'ho torno a dir, a veure com ho direm, això. No és millor dir un nom d'una persona i ja ens enfonsem tots plegats? No, perquè diria una cosa massa forta. Una resposta incòmoda que no posarem al documental, però... Com a 1x1 ens està quedant també un trunyac. Sí, no? És veritat. Ens enrotllem de l'hòstia, de la gent de ràdio. Ara comencem les batallites de l'abuelo. Ni de conya. Potser un tio de 40 anys ja comença a ser un semi-iaio, eh? Deixa't treure'm la corbata, perquè és difícil dirigir RAC1 amb la corbata. Si tens alguna cosa contra la corbata. Amb tu? Si queda bé, continuem. Rumiant què és RAC1, al final hi ha un dia que te descobreixes una frase del Pasqual Maragall, un llibre de l'Albert Om, l'Albert Om ens diu el dia de la ràdio cap per avall. Molt bé. Molt emocionant. He trobat un llibre on fèiem signar tots els convidats que venien. I el 13 de desembre del 2000 va venir el Pasqual Maragall. I va fer aquesta dedicatòria. A RAC1, què és la més desinhibida? Ostres. Val, encara, no? 15 anys després. Home, i tant, que bona, que bona. Jo penso que és una definició brutal. Per mi una ràdio desinhibida és una ràdio que és molt semblant a les persones que la fan, que no és impostada. Que és tal com raja, és una ràdio, la ràdio de com parla la gent al carrer, de com es diuen les coses al carrer. Desinhibida, sense complexos, sense pors. Deixar-nos anar i deixar-nos fluir una mica a nosaltres i que es vegi que amb allò que fem també hi ha part de nosaltres, no? Entre tots, d'una manera espontània, gairebé natural, doncs hem anat definint un estil RAC1. Si tu poses la ràdio des de les 6 del matí fins a la 1 de la matinada, t'adonaràs que el to, la música, l'estil és molt similar. Amb tots els matisos que vulguis, però tot sona d'una determinada manera, tot sona RAC1. Dos quarts de 6 del matí. Estem esperant el jefe. Quan el cafè fa efecte, aleshores les coses surten millor, eh? Avui no us maltractaré. Quina sort. Bueno, vamos, Julito. Sí. Tenim Tunísia. Himne, que és un seguit de perles dels amics. Sí, he parlat de tot, eh? Vull dir que tens talls per remenar, perquè són d'aquests, tots són del mateix nivell de l'altra vegada. Yo le llamé públicamente cerdo. ¿Está usted de acuerdo con esta definición? Esto con Franco no pagaba. Ara. Val, andaluses i la segona hora que fa, bueno, la festa dels 1.500 programes, si voleu fer alguna cosa. És el iPad del segle XXI, eh? Us dic perquè ho sapigueu. L'Eclipsi ho vincularem a la Mònica, eh? Vale, qui més, Gerard? Per què et poses estupendo perquè hi ha una càmera? Sí, més sèrio. Ai, sí. Uns cabrons. Va. Ai. Són les 6 del matí. Bon dia, Catalunya. Ai, que sueño! No puc més! Amb un ambient molt suau per l'època de l'any en què ens trobem, a hores d'ara les temperatures mouen, atenció, eh? Entre els 12 i els 18 graus. A mi el que em crida l'atenció és que em surti el ministre dient: oh, Catalunya, teniu molts líders. Tregui'ls, que vostè té la potestat. I també estan citats a la comissió dels ministres Cristóbal Montoro, Jorge Fernández Díaz i el cap de gabinet de Mariano Rajoy, el català. Que hi ha a l'Estat, perquè consideren que Ciu i Esquerra les afavoreixen a través de les seves... Mai t'acostumes. Jo és que m'horroritza despertar-me a aquesta hora i cada dia penso que serà l'últim dia que em llevaré a aquesta hora i l'últim any que faré aquest programa, i perquè és que no t'acostumes. Quan dius bon dia a les 6, llavors ja veus la gent i hi ha molt bon rotllo i llavors ja formes part que us comuniquis amb la família. Però hòstia, els primers 20 minuts són la dutxa i llevar-se i arrencar és...
Hòstia, és un drama. Permetem que avui al preguntar-te si hi ha alguna cosa d'aquesta nit o matinada, comenci amb la Mònica Usart. Endavant. Tenim un matí mig ennuvolat i aleshores jo crec que l'esperança amb aquestes dues hores d'eclipsi hi és, de que s'obri alguna clariana. Alguna cosa ara sí, d'aquesta nit o matinada, Jolo? Sí, deixa'm explicar-te que Gràcia és una mica més optimista. S'ha posat guapo avui, el Costa Freda. Aquest moment de pau i d'intimitat i tal, llegint... Llegeixo ràpid perquè tinc 10 minuts, però fantàstic. Jo crec, en definitiva, que l'èxit, bona part de l'èxit de RAC1, rau justament en aquesta capacitat que hem tingut de parlar als oients, doncs, pràcticament com parlem a casa. Deuen dir desinhibida, per no dir descarada, que és més directa, no és més planer. Jo crec que li fa més justícia. Era una ràdio així, i ho continua sent. I probablement una de les seves virtuts. Això és mèrit dels que hi vam fer el primer dia. I vam arribar desinhibits, perquè realment teníem poc a perdre. Vull dir, la ràdio començava de zero, i per tant anàvem a veure què sortia. Ningú no sabia en aquell moment cap a on aniria, quan duraria, quina forma tindria. I sempre és la sensació de, d'una banda, de vertigen, i d'altra banda, de ganes, d'il·lusió, diguéssim, per dir, hosti, una cosa que comença sempre té una dinàmica molt més engrescadora. El 87.7, que era el primer de tots del dial, tenia la gràcia, o la dificultat afegida, que fins al 1 de maig, que vam començar a sonar, hi havia silenci. Per tant, és molt emocionant el moment que, de no res, sona la paraula i sona la música. Benvinguts a RAC 1. Ens agradaria ser dignes continuadors dels... Era un moment que, després de molts anys de primacia de Catalunya Ràdio, sorgien dues emissores privades en català al mateix moment, generalistes, i es deia que no hi hauria pastís per tothom. En tot cas, el que sí que hi havia era unes ganes de passar-s'ho bé fent ràdio. Clar, si tu vols fer una ràdio divertida i tu no t'ho diverteixes, malament que anem. Tots érem conscients de que estàvem en un moment que difícilment es repetiria a les nostres vides, no? Estàvem acompanyant, estàvem impulsant el naixement d'un mitjà de comunicació. Personalment no m'agrada que xiulin els himnes, cap, perquè és xiular els sentiments de la gent i de la mateixa manera que ningú vull que jugui ni manipuli amb els meus, no m'agrada fer-ho amb el dels altres. Però això no vol dir que no es puguin xiular els himnes, perquè xiular un himne, que per cert és més vell que l'anar a peu, significa estar en contra políticament del que s'està fent. Estic convençut que hi ha molta gent a mi que no em suporta i en canvi hi ha gent que em suporta molt. El pitjor que pots passar al món de la ràdio és que creix indiferència, que és el pitjor càstig que pots tenir. Són les 8 i 3 minuts. Benvinguts al món. Catalunya és independent. Farem aquí el gran germà i el presentador serà en Jordi Basté i li pagaré el doble del que et paguen aquí. Hòstia! Ara ve el Poveda. Ah, sí, hoy. Fue cenar ayer. A las 4 te levantas. 4:15. Me acosté a las 12:30 o así. ¿En serio? Sí, sí. A mí me gusta más la noche que el día. Me encanta salir a mí. Es claro, hostia, es una putada. Hago siesta siempre. Vamos. Un 10:15. Abans de saludar al gran protagonista que tenim en aquest estudi, me'n vaig un moment cap al sostre d'aquí a l'edifici de la Diagonal de Barcelona, on està RAC1, per saber si es veu o no es veu, i a quines zones s'ha vist i a quines zones no s'ha vist. Sempre s'ha d'estar pendent del directe. Estem fent les connexions de l'eclipse de sol. Sí. Històric. Vam pensar que aquí al terrat es veuria millor que no pas a baix, des de la planta 15. I llavors, doncs, he fet el seguiment d'aquest parell d'hores d'eclipsi, i ara fins a 11:45 o així estaré aquí dalt. No es veurà res, ja. Jo crec que ja està. Per mi ha estat sempre un estímul començar un projecte nou. El que més sempre m'ha divertit és aquesta etapa en la que decideixes les sintonies, penses en l'estructura, assages coses que després no funcionen. I li vaig proposar fer un programa distès de debat polític sobre política catalana i tal. Em van mirar una mica raro. En aquell moment, la veritat és que no era una cosa... No era com ara. La política no estava molt al carrer.
i era buscar els elements de l'humor des d'un punt de vista diferent al que en aquell moment estava més en voga, que eren talls de veu, bàsicament, i buscar més la recreació, la paròdia. Organitzem un equip on hi havia moltíssim de talent. Jo ja treballava amb el Manel a Catalunya Ràdio i necessitàvem també un altre guionista que també locutés, guionista d'humor. Jo venia del món de l'humor, venia de fer de guionista de Saber i Ganar, i de la SER. Hòstia, encara va saber i ganar. I encara va saber i ganar. Pensa que jo no tenia ni barba, ni, bueno, ni havia desenvolupat... Però ell feia metre i mig. Jo feia metre i mig. I les apostes que hi havia és que funcionaria Ona Catalana amb l'aposta del Puigbò, del Cuní, i que nosaltres érem una cosa més naïf. Però em fa l'efecte que el gran encert va ser ser fidels al model, ser alternatius i apostar bàsicament i d'entrada per entreteniment i esports, i ser molt forts en entreteniment i esports. El Barça juga contra l'Ourense, un partit de Copa, i el Xavi em dona una gravadora amb caset i em diu, narra la primera part de l'Ourense-Barça des del sofà de casa teva. Jo me'n vaig anar a casa, aleshores vivia amb dos amics, els vaig dir, avui heu d'anar a sopar fora, no us vull ni veure. Em vaig tancar les fosques a casa i allà narrant el partit amb un caset sol a casa. Em va dir, tu havies narrat alguna vegada un partit del Barça? I li vaig dir, no, és la primera vegada. I em va dir, vols ser el narrador del Barça a RAC1? I em van començar a tremolar fins i tot les celles. I li vaig dir que era un dels somnis de la meva vida, que m'encantaria. És un programa despertador i que, per tant, ha de ser molt mogut. El sobiranisme és un tigre de paper? El sobiranisme és un tigre de carn i ossos i no n'hi ha un, n'hi ha 2 milions. Sí que, d'alguna manera, busquem la sorpresa, l'impacte, determinant amb motius diferenciats dins una mateixa estructura d'espai. Que vagi molt bé, bona sort a tothom. Bon dia. Arriba la primavera i volem fer un especial primavera al Via Lliure. Estem molt contents i estem nerviosos fins i tot, perquè hem muntat un show considerable, no sabem què passarà, depenem del temps, depenem de moltes coses, a veure com reacciona la gent. I com que estem així de generosos, totes les plantes que tenim també aquí a l'estudi, també us les regalem. Malgrat la pluja, doncs agafarem la unitat mòbil i anirem buscant totes les floristeries per on regalarem plantes als oients. I tot el que és RAC1, la gent respon bé. De seguida connectarem amb la unitat mòbil del Via Lliure de RAC1 i a la Míriam Balluer per saber quina altra floristeria de Barcelona ja podeu anar a recollir plantes. On ets, Míriam? Doncs sóc a l'Eixample Esquerra, Gran Via Viladomat, sí? A una floristeria que es diu Vilaplana, flors i plantes Vilaplana. El cap de setmana és una mica estrany, perquè és molt més difícil definir quin tipus de públic hi ha que entre setmana, segurament. Tenim una primera hora molt informativa, en política, ambiciosa en aquest sentit, de portar polítics cada setmana. Intentem fer una part amb molta cultura, intentem fer una part més divertida. No té res a veure d'una hora a una altra. Estem de dimecres a diumenge, el dimecres arribem. Molta gràcia, perquè quan arribes a la ràdio, molta gent ja diu, home, si ja esteu aquí, és que ja s'acosta el cap de setmana. La teva vida habitual gira, i el que aniries a fer d'anar a sopar un divendres a la nit o quedar amb uns amics, no sé què, doncs te n'abstens. No mentien. Però... quan ens deien que tenien la unitat mòbil, tenien una... unitat. Una unitat, sí. I mòbil perquè es movia. Quan arribo a RAC1 i faig una primera... diguéssim, m'ha ensenyat les instal·lacions i m'ha ensenyat l'emissora, penso... on m'he fotut? Quan veus l'exageració de Catalunya Ràdio comparativament amb la petita i gairebé imperceptible... imperceptible volum que té RAC1. No sé si ho he estat mai als decorats d'Almeria, que rodaven pel·lícules de l'Oest, els espagueti westerns, doncs allà la sensació que és que hi ha unes parets, no?, que veus el decorat, i darrere hi ha unes fustes que aguanten el decorat. Doncs la sensació que vaig tenir era aquesta, no?, de dir, bueno, molt RAC1, molta imatge, però què tenim, no? Amb quins mitjans treballarem, no? Els primers anys són sempre durs i difícils, t'has de situar, has de fer conèixer la marca. Però on aneu a treballar? El RAC1, però és el de les grues, no? No, de la Vanguardia. I sempre tiraves el mateix exemple. Saps RAC 105? Sí. Ah, sí, RAC 105 sona, oi? Mm. Sí, doncs nosaltres som... la ràdio parlada, com si RAC 105 no parlessin. Exacte. No, total, però... ma mare encara es pensa que treballo amb Luis de l'Olmo i no he treballat en la meva puta vida amb Luis de l'Olmo, vull dir que endavant. Comencem a preparar el programa de demà.
En silenci. Pues al llarg de la tarda ens anem enviant whatsapps, skypes, gmails i anem reformulant tota la prescaleta fins que l'endemà es converteix en una escaleta a les 9 del matí. Zapatillas con olor a rosas, tendencia original de la moda runner. La moda runner ja, prou, prou. Als 9 del matí venen els guionistes esclaus, comencen a fer la feina i nosaltres arribem 5 minuts abans, repassem que tot estigui bé i... Bueno, arribem sobre les 12 i 5. A les 12 i 5. Que... La idea és arribar un dia a la 1, que el programa ja s'hagi fet i cobrar final de mes. Bueno, farem un aplaudiment ara i tant. Us acabeu de llevar, heu de saber que... La Marató de Barcelona es va celebrar ahir amb un nou rècord. 19.000 participants. Els guanyadors van ser dos atletes africans pràcticament desconeguts. El kenià Philippe Kangogo i l'etíop Ainalem Kasahung. Hòstia, dos africans corrent per Barcelona i no els perseguia la policia? Escolti... Aquest deu ser el mèrit, no? Aquestes persones han fet realitat el seu somni. Sí? Arribar corrents a un lloc per ser els primers a trencar una mena de cinta de paper, no? Sí. Confeti i tal. Home, per nosaltres substituir el minoria va ser un... va ser una responsabilitat. I, de fet, a nosaltres, quan ens van oferir de fer el migdia, van haver d'insistir tres vegades per dir que sí. I nosaltres, clar, els vam dir, però és que nosaltres no sabem imitar, no som imitadors. I ens van dir, home, feu una cosa que es desmarqui del que es feia fins ara. Benvinguts a la nova secció, la democràcia. Senyora Colau, si vostè m'ofereix el dret a decidir nòvia, té el meu vot. Però, aleshores... Jean Paul, no refereix a això. Quan Colau diu dret a decidir, no va per aquí. Vale, doncs li retiro el vot. Busquem l'anàlisi de la notícia de la veu d'una experta, la senyora Angelines. Quina és la seva visió d'experta sobre la de Colau? Endavant. Pues malament. Dona política, motiu de crítica. Se m'acudeixen 3 bilions de coses més difícils que fer un programa d'humor. Quan tens traça o quan ho has fet durant molt de temps, doncs ho fas, però difícil no és. Bon dia a tothom des de la planta 15 al bell mig de la Diagonal de Barcelona. Avui a l'estudi de RAC1 amb gent... Aquesta és una de les dues escenes que ja són a la xarxa i que ens posen les dents una mica llargues mentre esperem que comenci la sèrie. El tema del menjar està molt present als nostres continguts i sobretot a la dieta d'en Xavier Pérez Esquerdo. Sobretot. Als inicis... Pintava ruïna total. Pintava tanta ruïna com que molts transistors no tenien, no podien captar RAC1. Me'n recordo a casa, els meus pares, hòstia, compreu, però no podem sentir RAC1. Però com és possible? És que no arriba. No arriba. Es para el 88 i llavors ja no hi ha més enllà. D'entrada, podies arribar a les 4 capitals i poca cosa més. Vam arrencar amb 8 a 10 freqüències quan els nostres competidors en tenien 200. Teníem menys repetidors, però potser teníem... una trempera, unes ganes de competir, de fer-nos veure, de mostrar una ràdio una mica diferent. Tot està per fer. Hi ha molta feina, són moltes hores de dedicació, però és molt gratificant quan veus que comença a donar els primers fruits, no d'èxit d'audiència, de funcionament tan sols. Et vas creixent davant de les dificultats, que aquesta ha sigut la gran cosa de RAC1, que ha sabut superar les dificultats amb enginy, amb talent. Al final... La ràdio la fan les persones i no la tècnica, no? És una motivació extra i crec que fins i tot és un al·licient per treballar amb més creativitat. És veritat que no tenim 3 helicòpters i 400 unitats mòbils, però potser podem suplir tot això amb una trucada molt divertida sobre el mateix tema que uns altres hi desplegarien tots els mitjans haguts i per haver. Vaig a fer l'estudi d'audiència aquí. Tinc tots els telèfons de tot Catalunya per trucar-los ara mateix, a veure si estan preparats per saber coses de l'actualitat. Els hi faig una trentena de preguntes, de les quals potser només se n'emeten 10 o 20. A veure, farem així. I avui toca Gandesa. Aquesta és la part que la gent no sap, però potser m'hi tiro ben bé mitja hora trucant. Hola, heu trucat a casa del Josep Maria i de la Teresa. Ara mateix no hi són. És molt pesat, això, eh? Sí. Hola, bon dia! Truco de... Hola? Hola! Senyora! M'ha penjat. No té 2 minuts? Pues ara mateix no. Hola, bon dia! Bon dia. Truco de la segona hora amb Quim Morales a RAC1. Bueno, ara no es puc atendre, eh? Vaja, gràcies, Déu. Preparat? A quina ciutat catalana s'inaugura la setmana vinent un nou pont sobre el Ter? Hòstia, no ho sé.
Sí. Va, comença per G de Girona. Girona. Correcte! No, és el Windows 10! No, 1-0! No, de l'estat espanyol! Oh! Atenció a la pregunta, com ho diuen, que s'ho juga tot. No, no! La retina! Ja està tot en marxa. Hem començat a primera hora del matí. Jo arribo ara, però des de les 6 del matí, més o menys, que sí, ja estic escrivint guions i pensant coses. Més o menys des d'aquell lloc. Sí, sí. I ens hi posem de seguida. Jair Domínguez, impresentable. Vull dir que no es pot presentar, que ja ve presentat de casa, la Candela Figueres. Jo faig la producció del programa, organitzo les publicitats, les seccions, els temes. Jo els organitzo perquè, sempre ho he dit, és un circ, els tinc a tots i he de dir, vinga, nens, posem-nos a dins i una mica d'ordre. Bàsicament s'ocupa de renyar-nos i posar-nos a ratlla, perquè tenim certa tendència a la dispersió i a la disfuncionalitat. I aquí tenim en Llimo, que fa veure que no us està sentint. Hola. Falta 28 minuts. Sí, sí que em poso nerviós. M'agrada estar nerviós per fer un programa de ràdio. És divertit. A casa només se sent racó. Així de clar, t'ho dic. Ens divertim molt escoltant-la. És com molt, molt lleugera, molt fàcil d'escoltar i molt interessant. O igual fa com 30 o 40 vegades que hem vingut. Des del principi. Som superfans. Moltes, moltes gràcies. Mireu atentament la ràdio, que comença la segona hora. Farem el ball de la segona hora. Bam! L'actualitat està plena de friquis. I apareixen totes aquestes notícies insensates. No, és que no hi ha més. El difícil és trobar notícies normals. Jo, el meu, em sona els botonets i ja està. Per exemple... Sí. Els inicis d'un mitjà de comunicació són màgics. És molt xulo viure-ho, això. Otro dia, otro dólar. Parteixes de zero. Els primers índexs d'audiència, per exemple, sortien zero. O sigui, zero oients. El primer any, els primers 3 EGMs o 4 van donar zero oients. Però van dir endavant, endavant, creiem en el projecte. I recordo que un dels primers EGMs, al Via Lliure, ens van donar 15.000 oients. Vam ser líders, no?, dins la programació de RAC1, i en aquell moment l'eufòria amb aquests 15.000 oients va ser total i absoluta, perquè no, ni ens ho esperàvem. De cop i volta un EGM et diu que tens un determinat nombre d'oients que et fa pensar, vinga, va, sembla que aquí hi ha un punt d'inflexió, i els següents dos EGMs, Clatellot i un altre cop al Pou. I quan les coses van anar malament d'audiència, tenint la confiança de la propietat, per continuar apostant pel model que era entreteniment i esports. Tot això normalment són processos molt lents, és a dir, costa molt que una ràdio que parteix de zero i que comença de zero, al cap de pocs anys sigui líder d'audiència. Però sí que hi ha moments on et desesperes una mica, no? Dius, hosti, què més podem fer, no? Has de fer igual de bé el programa. Si tens 2.000 oients, que si en tens 22.000, que si en tens 200.000. Perquè al final tu l'únic que pots fer és la millor ràdio que saps fer. I després la gent decidirà. Jordi, tens alguna cosa? No hi ha executives, només hi ha Podemos, no? Els primers que arribem som nosaltres, i llavors els redactors arriben cap a les 10. I després fem una reunió a les 11, posem en comú tot, les previsions que hem vist, si han de sortir, si no surten, si mobilitzem corresponsals... Jo, a mi m'agrada el de Catalunya, el d'Andalusia, a partir d'ara que governi el més votat. A vegades salta tot per l'aire a l'últim moment, però ja és això. Al migdia ens agafa, tot està passant. S'ha de ser immediat, estem explicant el que es viu amb un llenguatge clar, directe, sense embuts, que crec que també és una mica la marca RAC1. Catalunya té les universitats més productives de l'Estat. Vas bé de temps, no? Sí. Anem bastant bé. Jo crec que entrarà fins i tot Fórmula 1, que tinc un tall després de tu. Ràpid, concís, amb cròniques curtes d'un minut. En 15 minuts, en 100 metres, resumir l'actualitat esportiva. Amb 20 punts i 8 rebots del pivot català. Jo arribo cap a quarts de 12 del matí i normalment amb la Gemma, que és la persona que hi ha aquí els matins també, doncs ella arriba un pèl més d'hora que jo i guionem una mica per ordre d'importància del que considerem doncs l'ordre dels 100 metres. Després també arriba el cap d'esports, el Raül Llimós, que fa el programa a la tarda. No, vull dir que sí que estem tots coordinats a l'hora de començar a preparar l'informatiu del migdia, el programa de la tarda i llavors ja després el programa de la nit. Venim al matí.
matí, veiem tots els correus que han arribat, que són moltíssims. Es fa doncs l'escaleta del programa del dia, es preparen les entrevistes, els talls de veu, i cadascú doncs té la seva feina, com podeu veure. Hi ha una entrevista que sí que està guionada, òbviament, i treballada abans, però tot el que va sorgint durant el programa és el que s'ha d'anar resolent, per tant, requereix que tinguem molta flexibilitat i rapidesa, no?, a l'hora de respondre. Està buscant un cuiner equatorià que es desplaci fins a Premià de Mar per preparar plats típics d'aquest país. Blai. La pregunta de la Laura, si és possible fer una salsa... El que compartim tots es recull una mica l'espontaneïtat, no?, la frescura de tracte amb els oients, i el bon to, o sigui, un to positiu i un to amable. I fins aquí, ho hem de deixar aquí, però demà a 2:45 de la tarda tornarem a ser amb tots vosaltres. Ara us deixem amb Toni Clapés i Alversió. Rebobinant, el que sí sempre hem tingut a RAC1 és l'esperit, no?, la il·lusió, no?, les ganes de treballar, de fer coses de la gent, de la base, diguem-ne, no?, de la redacció. Hi havia gent molt jove, jo sóc de les més grans potser, no?, però hi havia gent més jove que, ostres, tenien moltes ganes de començar a treballar allò que havien estudiat, molta emoció, molta il·lusió per tot, i això es contagia, no? Sobre aquesta gent que arrenca des de zero, hi ha part de l'èxit de RAC1. I part de l'èxit de RAC1 és que arriba gent que no havia fet ràdio en lloc o que havia fet molt poca ràdio en una altra emissora. El treballar amb gent de més o menys de la teva quinta, de la teva generació, et fa treballar molt a gust i compartir moltes afinitats, no? O sigui, això també es nota en l'energia, en el dinamisme, en la capacitat de ser flexibles, no? Quan vaig arribar aquí vaig dir, jo m'he deixat portar perquè precisament el futur són ells, no sóc jo. Passo de ser probablement dels més joves de Catalunya Ràdio a ser dels més grans de RAC1. La gent jove, que ja no ho som tant, però que mantenim aquest esperit, aquestes ganes de fer ràdio, aquest entusiasme pel mitjà, és una de les característiques de RAC1. Jo estic molt content d'haver pogut incorporar la Marta Cailà i d'haver portat a RAC1 el Joan Maria Pou o el Raül Llimós, que després són el pal de paller de la secció d'esports, no? RAC1, després de 15 anys, sense cap mena de dubte, podem considerar que és un equip amb pressupost i amb mitjans per aspirar potser a l'Europa League, que fa 4 o 5 anys seguits que ho guanya tot. Jo a casa som del Sant. A casa fem el Sant, no fem l'aniversari. Les dates, però diu 50 dates, sí, que no tenen cap més peus. També més trucades, com per exemple aquesta del Vicenç, des de Lleida. Molt bona tarda. El protagonista del dia. Albert Puig, perquè avui ens acompanya a l'estudi. Que tingueu moltíssima, moltíssima bona sort. Vale, Maurus, què tenim avui? Tens. La Mireia encara està a Andalusia. Aquest matí hi ha hagut detencions i ple del Congrés i el Senat, que en principi avui és avorrit. I poca cosa més, eh? No té que passar massa cosa més. Ja ho tenim. Vale. Aquesta notícia que ens acaba d'arribar via Europa Press, un avió de la companyia alemanya Germanwings, que feia un vol entre Barcelona... Ha desaparegut a les 11:20. Estic trucant a l'agència de comunicació de Germanwings, que evidentment no para de comunicar. Hem dit al responsable que enviïn algú a l'aeroport, clar. No tenim un pilot de confiança. Jo em quedo amb corresponsals i l'Àfrica em sembla que està buscant més veus. Viaja más de 150 pasajeros. On està sortint l'Holand? T'ho han dit? Fins ara en teu. Tenim a Alemanya. Per parlar dels airbusos. Jordi, bon dia, sóc l'Àfrica Pallero, truco de RAC1, del programa de Toni Clapés. I no et preguntem en concret de l'accident, sinó únicament de com es pilota un dels detalls tècnics del 320. Jo pensava que quan hi havia un accident desapareixia el trànsit aeri, però el trànsit aeri continua. La zona continua tenint tota la circulació possible. 012 per informació. Que tenia de quedar-se tota la part familiar, fins i tot col·legi de psicòlegs i tot això. A l'Úbeda. Truca't amb un altre, sí. Sabeu quina hora era que havia de sortir? A les 12:30, no? Sí. 94. Tens alguna gravadora disponible? Mira si hi ha de tot aquí. Estació de Sants, eh? Seat León. A mi. Es parla d'un problema meteorològic. Els mitjans francesos han dit que les condicions meteorològiques eren bones, jo no ho entenc. I donem pas ara a Toni Clapés, que es posa davant també d'una edició especial del Versió RAC1. Bona tarda, Núria. Intentarem seguir
tot cas, tot el que passi, tot el que coneguem a partir d'ara d'aquest accident. Com dèiem, iniciem aquí una edició especial del Versió RAC1 per parlar, per analitzar amb diferents experts que ens aniran acompanyant durant els propers minuts d'aquest accident, d'aquest Airbus 320. De seguida connectarem amb l'aeroport del Prat, però ara mateix el que podem fer és escoltar les explicacions del portaveu de Germanwings. Home, aviseu-me que ha començat. Arrel del que vaig escoltar durant tota la setmana, selecciono les coses que més m'han interessat. Aleshores, doncs, faig allà un matxamblat. És important que ens quadrim el temps d'una hora. Intento situar-me en el lloc de l'audiència d'un dissabte a la tarda. Sóc l'únic de la casa que parla sense això. Llavors, la veu sense això té com més brillo, és més natural, no és tan opaca. Els dies de festa, la programació s'altera una mica i per la tarda comença a les 7 un programa que es diu No hi som per festes, on faig una mica d'intent de magazín cultural. És que jo, la gent acabarà tenint una mica la conclusió de que sóc Juan Palomo. En principi ho manego tot jo amb l'ajuda dels tècnics que graven, naturalment. No? Bonjour, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Bueno, abans de res... Crec que estem molt animats. Tenim la tarda distreta. Teresa Moix era un tipus extraordinari i va aconseguir, en una època en què no hi havia ni ordinadors, ni Wikipedia, ni mandangues, va aconseguir que la Enciclopèdia Catalana, que era un material de referència, sí, aquí, i tant. Va aconseguir que sortís la seva data de naixement modificada, em sembla que era 2 anys. Fixa't. 2 anys més jove... De la data de naixement. De la data de naixement. Hi ha un element que no valora gairebé ningú i que jo crec que és molt important. I és el fet de treballar tot el dia amb llum de dia. I veient com si diguéssim l'audiència. La zona de programes és una planta diàfana, totes les taules estan en contacte. Hi ha un ambient especial, i això ens ho han dit sempre molt, eh? Jo me'n recordo quan feia el Via Lliure que sempre ens deies que es nota que teniu bon ambient, i no era fingit, era real. Jo és que no són uns companys de feina, són amics meus. O sigui, tota la colla que treballem, el nucli del programa, és una colla d'amics que ens veiem, anem a dinar... Hi ha un punt de comunió que trobo que és molt important també per sentir-te part d'una família. Això és molt maco, dir que som família i tal, però no, simplement són persones que ens respectem, que ja és molt dins d'una empresa. I, evidentment, en grups de feina sempre hi poden haver moments de, digue-li, tensió, discrepància, però es poden solucionar si la predisposició és la que és a RAC1, no? Intenta sumar, sempre anar tots una mica a mirar més pel col·lectiu que no pas pels teus propis interessos. La ràdio cap per avall. Tot és impossible. Si no tens cabell per fer de l'Hisenda. Jo que no tens cabell per fer de l'Hisenda. Tenim una altra trucada des de la noia, la Maria Àngels Vallbona. Ah, un moment, perdona, Aleix. Es diu Maria Àngels i truca de Vallbona de noia. Ah! Això ho podíem haver gravat, seria un tec, li donaria pas. L'agraïment que notem els que vam començar, dels que encara continuen, hòstia, que sempre... Això no és normal. Ja. Que era molt difícil el que vau fer. Sortien zeros, eh? Hòstia, nosaltres que no ens escoltava ni el tal, aquella poca. Bon dia! Fa 15 anys que vam arrencar la tertúlia. 15. Mare, deixa'm que era ahir. Jo ara venia, pensava que era com... Com anar a jugar amb l'esquelèctric que m'han portat els Reis, eh? T'ho juro. No sé si sempre recordaré. Sí, home, sí, això no espero mai. Això és com anar amb bici. Espero. Recordar vells temps. Hi ha cascos? No tinc cascos! Digue'm de què va. Serà pujadeta de to. No sé per què ja m'ho imaginava, això. Però t'agradarà. Passant 2 minuts de les 5 en punt de la tarda, jo ara ja em quedaria fins a les 7, però haig de marxar, haig de donar el relleu. Benvinguts a aquesta segona hora del Versió RAC1. Guapa! A disfrutar. T'escoltem. Sí, sí. Però és que és una iniciativa que la gent no es pot imaginar. No, la feinada brutal feina, feina. Que suposa aquest, tot aquest camp. Que vagi bé aquesta nit, eh? No necessites cap consell. Però és que a mi saps qui... Que vagi bé.
La ràdio s'escolta amb els ulls tancats perquè t'obri els ulls. Es pot escoltar amb els ulls tancats si et ve de gust perquè t'enxample mons i horitzons. La màgia, si n'hi ha, és que escoltar la ràdio encara sigui de franc. Ja gairebé no queda res que sigui gratis. I la ràdio ho és. La màgia de RAC1 és que des de l'1 de maig de 2000, allà on hi havia silenci, hi ha música i paraula, informació i riures, i el to i la idea no ha canviat des del primer dia. Això no és màgia, és un miracle. Si a mi m'arriben a dir fa 10 anys que en aquest moment RAC1 tindria el rècord de la història de la ràdio i que el programa del matí superaria els rècords de la història de la ràdio que tenien mites com l'Antoni Bassas i tal, hagués dit que és impossible. Estàvem en una aventura que podria sortir molt bé i que donava la sensació que sortiria bé per les ganes en què tothom s'integrava al projecte de RAC1, no? Hi havia aquest tarannà engrescador i en positiu de veure doncs, que cada vegada anaves a més. I també van venir premis, vull dir que hi havia la sensació de que alguna cosa important estava passant. Quan hi ha un premi d'aquests, quan hi ha un reconeixement d'aquests, encara que sigui a títol individual o a títol d'un programa, tothom se'l sent seu, no? I aquesta és una de les grandeses d'aquesta casa. Per mi el fet satisfactori a nivell professional és ja no només que el programa sigui líder o no líder, sinó que l'emissora segueix creixent, segueix agafant cada cop més pes, més implantació, fins que hi ha un dia que s'assoleix el lideratge de RAC1, no? Jo no me'l creia, perquè no era normal que una ràdio petita es col·loqués com l'emissora més escoltada de Catalunya i el seu programa del matí ho fes també, no? Gràcies, gràcies, gràcies i moltes gràcies. Avui és un dia per la història de la radiodifusió catalana i, evidentment, per RAC1. És la culminació de molts anys i de molta feina, de molta gent. RAC1 ha aconseguit incorporar tot un món que no tenien la ràdio com a instrument d'informació i de comunicació habitual. Per tant, va ser una constatació de que s'anava per a un bon camí i que trepitjava seriosament i que no t'havies equivocat a l'hora de fer l'opció inicial. Jo crec que aquell dia ens vam fer grans de cop. Jo arribava a una ràdio que en aquell moment tenia 509.000 oients i era una ràdio d'èxit i que estàvem dalt de tot. I no gosaves parlar amb un plural que t'inclogués perquè aquell èxit i aquell lideratge era dels que l'havien aconseguit. No sé, no t'esperes, no t'imagines que amb un recorregut tan curt puguis aconseguir un lideratge tan sòlid com el que tenim des de fa ja uns quants anys a RAC1. No haguéssim dit mai que una ràdio podia arribar als 769.000. Doncs aquell dia trobes el SAPE a l'ascensor i et dius, escolta'm, és que hem d'arribar als 800.000. I dius, anem bé. I el dia que arribem a 824.000, et trobes el Romerito i et diu, director, és que hem d'arribar a 900. Això és el motor que et fa continuar treballant, continuar creient en el que fas, disfrutar de la feina que fas cada dia i agrair que puguis fer realment allò que t'agrada, que no és una cosa que pugui fer molta gent, no? Tu expliques els partits, tu expliques els gols, tu comparteixes les emocions d'una determinada manera i resulta que hi ha un determinat nombre de gent que es fa seva aquella manera d'explicar-ho i que et pot aturar abans d'entrar en un camp i ensenyar-te que té doncs, el politó, el mòbil d'un gol narrat per nosaltres, o que et saluda dient encara ara, després de 6 anys, és Roma, Pou, és Roma, no? Com a narrador no puc demanar gairebé res més, no? Jo en dies com avui, des que poso un peu a terra, ja tinc el partit al cap. I optimista ho sóc gairebé sempre. Jo crec que ho té tot a favor per deixar mig cau al Madrid. A mi m'ha passat moltes vegades que el Barça ha fet un partidàs i des del meu punt de vista la nostra transmissió no ha estat del tot bé i me'n vaig a casa de mal humor o trist. Quan treballes estàs molt pendent de la teva feina i per tant no et pots deixar anar ni et pots dedicar a viure amb passió absoluta al futbol. Si jo em comportés davant del micròfon com em comportava fa 20 anys al camp, ja m'hauríem fet fora fa molt de temps. Bé, cadascú té la seva funció. El Costa, per exemple, ha d'analitzar el rival, per tant, s'ha de veure partits del rival, com juga. El Roger i la Sònia doncs, s'han de preparar dades, una mica el context del partit. El Damià també està pendent de les dades, però ara ja portem tantes hores de vol junts que tot, la veritat és que flueix amb bastanta facilitat. En un lloc i l'altre a l'altre, sí, no estan no junts. No té gaire sentit, això. Hi ha un foradot al mig. La centrada de Messi, la rematada de Mathieu, gol! Gol! Gol!
clau de fer els partits en directe és això, també, aquest encant que veus el partit des del terreny de joc, sense 37 repeticions, sense tele, una mica tal com el veuen la majoria d'aficionats. No? Compte que ara ataca Benzema, que bé, l'ha deixat Esperó per Cristiano, la rematada i el gol. Quin golaç de Cristiano, però la clau és la passada de Benzema. La passada de Benzema és 3 quarts de gol, Barça 1, Real Madrid 1. Cristiano, que la forma de presentar-ho i d'això m'agrada més. Normalment, quan estic venint caminant cap al estadi, doncs me'l poso i els vespres també. No? És fantàstic. La meva dona, per exemple, a vegades li poso segons què i em diu, hosti, baixa-t'ho el volum. Amb RAC1, fot-li pou i a per totes. Xiula, Mateu Laoc, al final del partit. Al Camp Nou i a la sintonia de RAC1, Barça 2, Real Madrid 1. D'aquí a uns moments ens reunirem. Diguem-ne que el material el tenim. Hem de posar-hi una mica d'ordre i acabar de repartir una mica les tasques. Va, anem a endreçar una mica els continguts. Més o menys ho tenim clar. El tema seria fer benèvols, fer aquesta reflexió, saludar el Padilla i el Pons i rematar el clàssic i el cas Neymar. Les reunions són éssers vius que evolucionen, es tallen, es reprenen, cap problema. El reixac ve avui, oi? També cada dia és una caixa de sorpreses, no? Cada dia els continguts són diferents i de fet, el que ara és notícia, a les 7 de la tarda pot deixar de ser-ho i hi ha notícies que han passat per davant, no? Hola, bona tarda. Passen ara mateix 11 minuts i mig de les 7. Benvinguts al Primer Toc. Fa 30 anys que el Barça va guanyar la Lliga de Benévols. Vindran dos jugadors d'aquella plantilla, el Paco Clos i el Juan Carlos Pérez Rojo, i recordaran a nosaltres doncs, què va passar aquell dia. No? 15 anys en una vida d'una ràdio són més que en la vida d'una persona, per tant, és una ràdio adulta. És adulta, vull dir, consolidada, vull dir, autosuficient. RAC1, concretament, té moltes coses d'adolescent, diguem d'adolescent, de jove. Sí, però és una ràdio adolescent en el sentit que et pots sentir un dia qualsevol algú cridar a la redacció, portar pastís, regalar xupa-xups perquè és l'aniversari. La cosa ha anat tan ràpida que, per ser que som molt joves, a la vegada també som ja una mica o bastant madurs, no? Continua el mateix esperit, el mateix to, amb aquesta connexió amb l'audiència, però és que segurament la nostra audiència també ha madurat i també està creixent amb nosaltres. Crec que la ràdio s'ha fet gran, s'ha consolidat i que té coses que són de l'edat del pavo. O sigui, són ja coses que potser s'haurien de corregir en un futur o millorar. Això no és etern, és qüestió de lluitar, lluitar, lluitar i no adormir-se. És impossible anar pujant permanentment. Això arribarà un dia que baixarà. Hem d'estar preparats, si estem aquí, perquè això, per tornar-ho a reflotar. Si tu continues pensant que hi ha moltes coses que fas i que són millorables, que hi ha grans segments de la població als que encara no has arribat i que podries arribar a captar, si tu et fas aquesta mena de plantejaments, tens bastant garantida la teva continuïtat a dalt. Si el número 1, jo crec que comporta també un cert exercici d'humilitat i de saber que cada dia les coses es poden millorar, renovar o fins i tot veure amb una certa perspectiva crítica. Que tenim la responsabilitat de ser els líders d'audiència a Catalunya, que això serveix d'estímul més que d'una pressió exagerada, sinó d'unes ganes de seguir donant el millor de tu i de seguir fent els programes més divertits del món, en el cas nostre. No? Tots som 1. 15 anys de ràdio. Tots som 1. 15 anys de ràdio. Uau, quanta gent! Donem la benvinguda a l'equip de la segona! Moltes gràcies, bona nit, benvinguts a la celebració dels 1.500 programes de la segona hora! És un tipus d'humor molt natural. Perquè és irreverent, perquè és diferent. Acaba sent part del nostre dia a dia. És un espectacle, sempre, cada dia, cada dia, cada dia. Era molt d'escoltar moltes emissores i va arribar un dia en què vaig arribar a RAC1 i ja m'hi vaig quedar. Té una programació variada. Tinc la sensació que els programes actuen amb una certa llibertat, no? S'han sabut adaptar bastant als canvis. I et fan sentir el protagonista del programa. A
aquest és el cafè, vaja, de després de dinar, que és el segon, de fet, perquè, clar, el primer el fas dinant. Les hores prèvies al programa ja estàs com una moto, diguéssim. Vull dir que no et cal el cafè per estar activat i despert al 1000%. El primer que fem a la tarda quan arribem és la reunió amb l'equip de redacció i a partir d'aquí, doncs, nosaltres comprem. És una mica com el mercat, no? Diguéssim, aquest sí, aquest no, aquest més llarg, aquest més curt... Som-hi. Qui vol començar? El tema del MACBA, sembla que a les 7 hi haurà una roda de premsa per anunciar si canvien o no el nou director. Mm-hmm. Que Xavier Bosch recollirà aquest vespre el Premi Ramon Llull. Sí, molt bé. Doncs tu, Montse? Economia, vinga. Igualment estem les 24 hores tots pendents de l'actualitat, vull dir que aquí no desconnectes absolutament mai. Ja, ara toca el Gonzalo Bernardo, és que si no porto a matar. Bona nit a tothom, són les 9. Moltes coses a analitzar, les que han passat i les que passaran. Que avui no toca procés independentista. Aquest es pensa que és el... No, això que... ho decidiré és jo. És el que tu m'has dit. Xavi Freixas, hola, bona nit. Què tal, Llibós? Com estàs? Bona nit. Molt bé, preparat amb la nit a RAC1? Sí, sí, a punt, a punt. Vinga, va. Que vagi bé. Som-hi. La nit, home, és molt l'hora de la reflexió i l'anàlisi. L'anàlisi tant dels tertulians com dels oients del programa, que hi tenen un paper molt destacat durant les dues hores a través de Facebook, Twitter, correu electrònic o del telèfon, per exemple, doncs també es poden convertir en tertulians del programa. Doble patacada al Partit Popular l'endemà del duríssim revés en les eleccions andaluses. Avui, el jutge Pablo Ruz ha donat per fet que el PP va tenir caixa bé durant 18 anys. La justícia, com a mínim, parcialment, funciona. Tot això i molt més aquí a la nit a RAC1. Nosaltres estem tota la setmana recollint informació sobre investigacions o estudis que es fan sobre misteris i fenòmens paranormals o bé fets que es produeixen dintre del món esotèric i aleshores les resumim i cridem els personatges protagonistes. A RAC1 em trobo amb una emissora molt més lliure. És un lloc on es respecta, però totalment, la llibertat d'expressió. El que passa és que la ràdio és un mitjà màgic on la imaginació de l'oient és extraordinària. El mitjà més màgic que hi ha. No és el més complet, però sí que és el més màgic. Una hora de ràdio, en el meu cas, equivalia a 3 o 4 hores, o 5, de vida normal. Però, en canvi, tinc la sensació que m'ha donat anys de vida. A veure, tots necessitem vacances, eh? Jo, quan em vaig de vacances, les gaudeixo moltíssim. Però sí que és veritat que quan tornes a treballar no és un sacrifici tornar. Perquè saps que cada dia hi ha alguna cosa intensa que et mou alguna cosa teva, no? Estem fent una ràdio que recorda molt emissores que aquí també eren molt escoltades als anys 60, com podien ser Ràdio Barcelona o Ràdio Joventut. Perquè tenien un to espontani, natural... Que se senti còmode gent de ciutat, gent de poble, gent jove, gent gran, homes, dones, nois, noies... Permanentment busquem el clima fent ràdio, que a l'estudi hi passi alguna cosa. És quan aquell moment que vas amb cotxe, arribes al pàrquing, has de tancar, has de sortir, i no pots... I dius, espera't, 2 minuts més. Això és clima. I quan trobes el clima, doncs tens aquest tipus de ràdio que no és ni juvenil, ni jove, ni desenfadada. No, no, no. És una altra cosa, és desinhibida. El primer que faig quan arribo és parlar amb el Raül, evidentment ens coordinem. Jo sóc més radical en algunes coses, ell és més assenyat en altres, i ja ens agrada que sigui així. Hola, Sònia. La Sònia sempre arriba a la primera, fot bronca quan arribem tard i tal. Exactament. No estan ben col·locats ara, perquè normalment a les reunions acostuma a ser una partida de tennis Costa Gelmà. Sí. Llavors sempre va molt bé que ella s'assegui aquí i el Costa aquí, llavors comencen a discutir, a insultar-se. Ara parlem de coses futbolístiques i tal, però igual el primer seria el petit titular de que el jutge demana presó per el president del Barça. No? Cada vegada que han sortit pollastres, veníem de gran resultat o d'algun fitxatge que li hem tret del Madrid, d'alguna cosa conspiratòria. La meva obsessió és com pensar els continguts que vagin bé perquè hi hagi aquests moments de tertúlia que la gent busca. Coses amb ritme i que puguin afavorir la tertúlia. Un dilluns que havíem de parlar del clàssic i només del clàssic. I sí, en parlarem. El que passa és que no serà el tema d'obertura del Tu diràs d'avui, lamentablement. L'endemà de la victòria contra el Madrid, el fiscal ha presentat el seu escrit d'acusació contra el Barça, contra Sandro Rosell i contra Josep Maria Bartomeu pel fitxatge de Neymar. És el mix perfecte de les dues coses, que hi hagi
ritme i tralla, i a la vegada que sabem acompanyar l'oient a l'última hora de la nit perquè se'n vagi amb un somriure, però se'n vagi a descansar tranquil, no? I satisfet. Senyors Santi Noia, Xavi Bosch, Ernest Folch, un plaer, com sempre, parlar de futbol i d'altres coses amb vosaltres. Okay. És com un moment molt íntim. Em trobo molta gent pel carrer que diu me'n vaig a dormir amb vosaltres, dormo amb tu. És hora d'anar marxant. Gràcies al Raül Orgales a la part tècnica, gràcies al Quim Salvador, al Jordi... La frase aquesta, que queda molt bé l'eslògan de Tots som un, en realitat ens l'apliquem. Jo, formar part d'un engranatge on acabo jo i després comença el Basté, és com que tots formem part del programa de l'altre, i és formar part d'una família, per un professional relativament jove com jo, on hi ha el Basté, on hi ha el Clapés, on hi ha la competència, on hi ha la segona hora, o sigui, és com jugar al Barça, no? I llavors fa molta il·lusió. Són les 6 del matí. Bon dia, Catalunya. RAC, RAC, U, U. El món a RAC, U. Jordi Basté. Òscar Andreu, la competència. Són les 12 i... Quim Morales. Hola i benvinguts a la segona hora. Sembla que... Són les 7 i... Raúl Quim. Benvinguts al...